ja que hem fet això de les simetries, hem de fer el mateix però amb tres, vale? Això que estan fent, la simetria respecte dels plans, les altres tres, vale? És un triangle, jo estic aquí, ara, espero que ho facin, no ho veig, doncs jo sóc el rei. Aquí hi ha. Hi ha un moment que deixo de ser-ho, perquè bueno, podria estar tota l'estona aquí, fent de rei. Però no és divertit. Vale? No, però bueno, a mi m'agrada molt. I hi ha un moment que dic, vale, ja en tinc prou, puc caminar, puc fer, faig així, a partir d'aquí és la Fàtima. Però si la Fàtima no ho vol, segueix, i és ella que et dius? Lídia. Lídia, vale? Estava en el meu paper. Perdó, perdó. Lídia, si ella no vol, me'l segueix passant a mi, sí. Però ara ja la tiro enrere, per exemple. El divertit és que canvia, vale? I arriba un punt que realment estem ballant, desplaçant-nos, vale? I de cop ho faig així, he de ser clar que si jo faig això, li estic passant amb ella, a partir d'ara és ella qui mana, no? Exacte. Intenteu, no, perdó, no fer això de, una vegada he passat, no cal que em miris, i et quedis, sí? Perquè si, és acceptar, sí, no? El paper de guia. Exacte, és l'acceptació de dir gràcies. Ara sóc el guia. Si he fet així, dic gràcies, no cal que, segur, m'ho has passat a mi, eh? Sí, sí. Però és així, ja, sí? Ja està clar no, que... No, t'imagines, tanca els ulls. No sóc el guia. Que la convenció és aquesta, de que no intentem putejar ningú, sinó al contrari. Li estem oferint que sigui el rei i ell està ballant, el que vulgui, i després aquí li torno. Vale? I ara claríssimament és ell i el segueixo. Vale? I ens podem desplaçar per tot. Sí. Feu grups de tres, sí, sí. Ja feu un triangle i ja està. I us podeu desplaçar per on sigui. Sí, si jo faig aquest triangle i sigui, m'ho vull anar cap allà, clar, jo ara camino i vaig cap allà. Vale? I puc caminar enrere. Vale? I ara que faig així, sí. Ja t'ho passo tu. O sigui, ara la formació de triangle la volem mantenir. Clar, l'hem de mantenir perquè aquest joc després es pot canviar. És simetria respecte als plans de cada un. Ah, és a dir, és un unísono. Molt bé, però és que ara em comentava la Fàtima, és interessant, és molt interessant veure-ho. Sí. Llavors, deixeu vosaltres aquests tres grups, posem-nos a un costat i mirem els altres tres. Vale? Sí, perquè realment hi ha moments molt brillants, que són molt xulos, aneu clavadíssims, és molt guai. Sí. Agafeu espai, sí. Els tres grups, sí. Bé, ens estem una estoneta... Sí. Sí, exacte. Tres trios. Per dues raons. Una, a vegades quan està mirant, no, passa res. No, s'aprèn, sí? Molt mirant. I és molt interessant veure-ho, vale? Perquè també veus si realment funciona o no funciona, vale? Poseu-vos-ho com vulgueu, sí. Veniu aquí, teniu espai. Ho heu entès, no? Bueno, ho heu, sí, entès, perquè estava, sí, molt bé. Fent. Ja fem tres triangles, sí. Recordeu que podeu viatjar per l'espai, sí. Vale? I puc proposar una cosa? I tant. Per unir-ho. Ara sí, seguim amb els tres triangles que fèiem fins ara, però sí, com que utilitzareu tot l'espai, si de sobte us trobeu que esteu enganxats en un altre triangle, sumeu-vos-hi. O sigui que de sobte potser esteu els nou junts, sí. I després torneu al vostre triangle. O sigui, com que fa, m'aixembrat, si de cop i volta jo tinc el meu rei aquí, doncs hi ha un altre rei allà, aquell és el superrei, sí? Llavors igual de cop i volta el seguim, sí, amb ell, igual si gira, ja, no sé. O sigui, sí. El que és molt interessant amb aquests jocs, ho dic també per quan estigueu vosaltres jugant amb els vostres, de cop i volta a vegades succeeixen coses que no tenies previst, és a dir, mai tancar-ho del tot. No. Perquè a vegades de cop i volta hi ha algú que fa una cosa i deixa de fer-ho, perquè no era això, no. Però és molt bonic. Aprofiteu, perquè... L'atzar, no? De fet, l'atzar... O l'error.
o l'error, a vegades són els millors moments d'una coreografia, d'una obra de teatre. A mi m'ha passat molts cops, de cop i volta un error, algo que però no, que no és un error. Que no estava previst, ha sigut molt més genial que allò que tenies supercontrolat. Vull dir que deixem-nos també... Sí. M'agrada el que diguem la Fàtima i jo, tampoc heu de passar de tot, però... O sigui, clar, que podem... clar, t'imagines... No, però està bé començar amb el joc, o sigui, ser com precís amb el joc, i a mesura que va avançant... O sigui, ara no busqueu juntar-vos, no? Si estigueu una estona amb el vostre i quan apareixerà el moment ho aprofiteu. Però primer comenceu amb el joc. I si no apareix no passa res. Eh? No, clar. Som-hi. Fem el mateix per a tots. O sigui, és un grup i liderarà el que estigui més cap a l'est, cap al sud, no sé si això és l'est ara. Vale? Fem quatre bàndols, hi haurà un que sempre està, que estarà aquí, no serà el... Llavors, quan aquest giri, de cop i volta serà el castellà, després el castellà i tots. Vale? Ens posem tots aquí al mig, sí. I algú serà... Sí.
Puc dir una cosa? Sí, tant. Igualment, ara ho podem provar aquí, aquí ets, no? Fem com un estol d'ocells. Sí. I si, potser a l'inici es pot provar només girant sobre el lloc per entendre el joc. Però després, clar, aquí està al mig, o sigui, es pots canviar de lloc. O sigui, tu pots anar-te movent, en teoria, perquè tothom pugui ser el guia. Sí, sí, sí. No? Això és un joc que, com es diu els dos? Jo li dic l'estol d'ocells o el banc de peixos. Sí, banc de peixos, no? Sí, és per dir-ho. Sí, digues. Que em notava molt que estava mirant. Ah. El cap el podem moure. Amb això que hem fet ara, el que sí que passa és que moltes vegades teniu això que deia abans de la tortícolis, sí, de que fas així i com que estàs mirant no tens por. Realment, si jo... També és problema de qui passa el de ser rei, que realment jo, el que estigui així ja està. He de tenir la confiança de que m'ho ha passat a mi. Et referies a això, no? Que... No, però tu dius que si estàs aquí i estic seguint amb ell... Mirant clar. A ell, clar. Però jo crec que el cap el pots moure. No, sí. El cap el podem moure, no hem de mirar de reull. Jo puc fer així. O sigui, ah, no, si, i si treballa amb el cap, jo treballo amb el cap però que el pugui veure bé. Sí. Sí. Sí, però vas al grup, exacte, ara sí, que ho farem sí, amb... Ara ho farem no, amb... No, clar, és que això és no, molt lleig, no? Clar, com puguem dir. Jo crec que... aquesta foto clar, que és... Sí. Les cervicals han d'estar lliures... Per poder, jo segueixo el Toni i l'intueixo, però si l'haig de mirar, sí, el miro. Era quan hi havia molts, perquè clar... No, clar, clar. Sí, sí, sí. Ho està fent... Bueno, sí, a vegades, sí, és sí, a vegades et segueixes el, tot el grup. Però... Vale. Fem això i després... L'estol. Sí. Sí. I l'estol, l'error, que no és error, és que a vegades jo em penso que estic sent el guia i estic sol. Llavors està molt bé, és un solo, estava preparadíssim. Llavors jo faig un solo... i m'uneixo, o a vegades es subdivideix en dos, i és superbonic, dos o tres. És el que passa amb els... I la tendència després és tornar-se a unir. I llavors sí que penseu que aquí ara jo crec que no és fer triangle, no, sinó que és, jo em puc moure dins de l'estol, mentre jo estigui amb el, això apuntant al mateix lloc, saps? Que estiguem iguals, jo em puc moure. O sigui, la forma que té l'estol va variant, no? Va ser llarga, si jo estic al mig de cop i volta sense perdre sí, el foc, tothom puc o arribar sí, a estar aquí. Si jo estic fent l'estona amb el Toni, sí. Bueno. Que el lloc, el vostre lloc en el grup pot anar variant. Fem-ho sense música, no? Sí, millor. I una cosa que ha aparegut abans, que jo potser estic en el mig de l'estol i tinc un impuls de, ai, ara vull ser guia. Doncs puc anar davant i em proclamo guia. El divertit d'aquest joc és que el guia vagi canviant àgilment, no? Provem-ho. Vinga, va. Ai, xerro molt. Ens hi posem? No, no, jo em poso aquí. Porta-ho tu, porta-ho tu. Em poso? Sí, no, que ho fes tu. Ah, què? Que ho portis tu, jo no... Ah, doncs res, o sigui, aquest joc és ser molt precís amb el plexe solar. O sigui, si ara féssim això, tots els braços de cadascú serien línies paral·leles. Enteneu què vull dir? És a dir, si jo ara ja... Ara és ella la guia. Llavors, quan ets guia... Quina por! Quan ets guia... o sigui, traieu la pressió de la paraula guia. Sí. És com... Estem en l'humà... O sigui, és el grup el que compta, no és l'individual. Llavors, i aquí... Aquí, mira, ja, si estàs mirant cap de reull enrere és que ets el guia i t'estàs escaquejant. T'has donat per al·ludida? T'has donat per al·ludida, no? Sí. Fem-ho només girant, o sigui, només així. I fem un gir que qui està guiant pot triar canviar de direcció. Només això, ens anem seguint. I llavors sí que és important que els braços nostres de tots siguin paral·leles. És a dir, el nostre plexe solar... com una llum, va apuntant al mateix lloc. Exacte. Qui vulgui pot canviar de direcció. I si algú vol autoproclamar guia, ja sap què ha de fer. Les cervicals les podeu moure, vull dir, podeu mirar, podeu girar el cap per veure. Menys quan ets guia i t'escaqueges. Mare mia, sí, això. Exacte, ja. I ens podem desplaçar, si voleu. Sí, i podem buscar el desplaçament. Vale. Podem moure'ns, potser el guia està caminant endavant i jo puc anar enrere, mentre estigui mantenint. Penseu més en el passeig? Penseu més en el passeig que en el que feu.
Sabeu què vull dir? És com els ocells que es desplacen. En el desplaçament, i després hi afegiu els braços o l'esquena a la columna, no? I tot és la mateixa història. No, no tallem, no tallem el fil. Penseu en volar, en volar, en passejar, però en volar de desplaçament. També amb les ales, eh? Perdó, les ales també. Però que sigui un passeig. Sentiu que és un passeig. O sigui, que és un passeig que no s'atura. O potser fa una petita pausa. Exacte, exacte. Seguiu. Us podeu subdividir, us podeu... No, està bé, està bé. Si et sents fent un solo o un duo, aprofita-ho. Exacte, penseu en la continuïtat. Salut. Gràcies. Penseu en passeig, en passeig. Que l'energia no s'aturi, és volar. Volar més ràpid, més lent, seguir-nos i la possibilitat de subdivisió, de, hòstia, vaig a mirar cap allà i torno. Jo trio. I puc canviar el meu lloc en l'espai respecte al grup. Tortícolis, tortícolis. Sí, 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 bé, bé, bé. Estava allà. Vale.